Remullar-se a la piscina és una de les millors maneres per sobreviure a les altes temperatures d'aquests dies. I és que el termòmetre s'ha aproximat novament als 35 graus aquest dijous a Canovelles. Amb calor i sense cap núvol a la vista, l'aigua és la millor solució per refrescar-se. I perquè els col·lectius de risc, com els majors de 65 anys, puguin combatre les altes temperatures, l'Ajuntament de Canovelles ha posat en marxa una iniciativa pionera al municipi. Aquest dimecres, dijous i divendres, els més grans del poble tenen l'entrada gratuïta al complex esportiu municipal Talassa. Per què gent de 65? Doncs perquè són gent que potser no tenen disponibilitat de poder anar a la platja o de poder refrescar-se, no? Tot i que la gent entre 0 i 5 anys, o sigui els nens de fins a 5 anys, poden venir gratis acompanyats d'un adult també a la piscina, no? Me parece bien, bien. Yo ya soy abonado hace ya... desde el poco de abrir la piscina, pero que eso me parece bien, que para gente ya de 65 que sea gratis ahora estos días con tanta calor, me parece muy bien. Protecció Civil ha emès una alerta per onada de calor generalitzada a tota Catalunya. La piscina de Canovelles serà gratuïta pels majors de 65 anys fins aquest divendres, però l'Ajuntament allargaria l'oferta si aquesta situació es mantingués. L'alcalde ha assegurat també que en un futur es podria estudiar ampliar aquesta gratuïtat a altres col·lectius perquè tothom qui ho necessiti pugui combatre la calor amb un bany refrescant.